Així ah, sí, veuen la portada del conte, El mirall d'Àfrica. És el llibre del qual anem a parlar avui en el test de magasin a Telesafor i ho farem des d'ací, des de la Casa de Cultura de Gandia. Molt bona vesprada. Parlem de solidaritat, parlem d'educació, parlem de conèixer, eh, formar en valors a la gent més jove, perquè aquest llibre que s'obre de l'escriptor Edgar Juan, bomber forestal i també coordinador de la ONG Sendes Solidàries, han emprès aquesta nova iniciativa, aquest nou projecte, per a continuar la seva tasca de construcció d'una escola en el llogaret Berber Armet, ubicat en el nord del Marroc. I aquest llibre, el, des de l'Ajuntament de Gandia s'han adquirit alguns exemplars per a repartir-los de forma gratuïta entre els centres escolars de Gandia, per a que els joves de la ciutat coneguen quina és la realitat en aquesta part del continent africà. Anem a conèixer, perquè amb nosaltres així hem quedat amb el seu autor, Edgar Juan. Edgar, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un plaer. Eh, voré que, eh, perquè ja fa molts anys vam tindre un primer contacte eh, de les teues eh, aventures en el nord del Marroc per ajudar a la gent, a la gent jove, estudiants d'allí, que la veritat no tenen tots els recursos didàctics que nosaltres tenim ací. Però el Mirall d'Àfrica, eh, comentam, ja he fet un poc la introducció, és un conte eh, per a recaptar diners per a acabar de construir una escola. Mm. Bueno, ja fa uns quants anys que vam començar i que ja hem tingut algun contacte fa quasi 10 anys que vam començar en la cordillera Tupcal, és la cordillera de l'Atles, eh, està entre Mauritània i Marroc, i bueno, vam visitar l'escola per casualitat, fent alpinisme, i vam veure unes escoles que estaven pràcticament tallades, que no tenien pràcticament accés, i vam començar a desentant un poc les, les, les aules, posant finestres, posant llum, posant aigua, tenen conceptes molt bàsics per a poder estar, no per a poder estudiar, sinó per a poder estar. Llavors el que vam fer els primers anys va ser començar a, a desentar, Farà quatre comencem a escriure un conte, un conte que conta un poc les vivències nostres, no? que farien els nostres fills si caigueren en un país en el que no coneixen les... no coneixen com funcionen els xiquets, com treballen, no coneixen la realitat d'un altre món que és totalment diferent. Aleshores, eh, el que fem és eh, emplear els diners de, de, estes, de, de la venda d'aquests contes sí. per a començar un projecte molt ambiciós que va ser la creació des de cimentació d'una escola en, en, el, en la cordillera, a 2.200 metres. Això va ser el, el començament de tota aquesta història en el conte, mm. molt... I tot això sorgís eh, perquè tu vas crear una ONG, es diu Sendes Solidàries. Eh, comenten, com va ser esa primera, per què va néixer? i per què Sendes Solidàries? Les sendes solidàries, com ho diu la paraula, sendes, parlem de, com, com coneixem així en la nostra província, hi ha moltes PRs, moltes sendes, per arribar a Armed, és una zona que està totalment incomunicada i que s'ha d'arribar a través d'una senda. Això, aquest, aquest tipus d'ubicacions en, en geologia, que, ara al, al, a les ONGs és molt complicat perquè fer arribar el material allí és difícil. Sí. Aleshores, en aquestes altures de l'any, sobretot en, en hivern, Eh, totes aquestes sendes estan incomunicades, cau neu, hi ha eh, correments de terra, sí. que fan que no se pugui arribar. Aleshores el que vam pensar era dir, ostres, eh, sendes solidàries, és a dir, eh, arribem a través d'una senda que millor que ajudar en zones on no, on l'ajuda, les zones és, és molt més complicada. Nosaltres hem sigut alpinistes sempre i jo crec que era el nom eh, més encertat, més encertat. Eh, clar, eh, hem dit que tu eres el coordinador de Sendes Solidàries, però abans tu eres bomber, eh, bomber forestal. Com eh, sorgeixen aquest tipus d'iniciatives, eh, l'anar a l'aventura, primer és aquest repartiment de material per aquestes sendes tan tan complicades per arribar a espais de tan difícil accés? Com, com prens contacte tu en esta, en esta realitat? Nosaltres, a banda de ser bombers forestals, eh, eh, érem alpinistes, érem un grup de gent de la Safor i de la Vall d'Albaidà que ens agradava molt fer muntanya. I, i vam, vam visitar la zona de, de l'Alt Marroc per, per anar a pujar al cim del Tucal està a 4.200 metres d'altura i, i té un accés un poc complicat. Entonces, en la baixada, a la base d'esta muntanya, a, a 2.200 metres, és on es troba a Baixaldea. I casualment, eh, que portàvem alguna de material ja per repartir als xiquets, de bolis, de llapis i tal, ens fan entrar en unes escoles en les que veguem que jo ahir no, no portaria a la meva filla a estudiar degut a les condicions que hi ha. És a dir, estem a 5 graus baix zero, estan estudiant en una escola en la que no tenen llum, les hores de llum en aquesta zona són molt, molt curtes degut a la situació geogràfica de, de l'escola. Eh, les condicions climàtiques són molt extremes i el que, el que pensem dir, ostres, nosaltres en lo poquet, jo bomber forestal i a banda de que se fer de tot una mica tio, els meus companys, més de lo mismo i, i que arribem així en facilitat perquè no comencem a, a, ajudar un poquet i en lo que els nostres coneixements fer. Esta volava fent-se gran, poquet a poquet, hasta que arribem al, al, al compromís de fer una escola de veres, una escola en dos altures, una escola gran, en capiguen tots els xiquets, no sols d'allí, sinó so, eh, eh, aldees colindants que venen caminant fins a l'aldea per a poder donar classe. Comencem en 70 xiquets eh, escolaritzats quan vam arribar la primera vegada, que a dures penes anaven a, a donar escola, i avui en dia tenim 120 xiquets allí escolaritzats degut a les millores que van fer. Els xiquets ara mateix estan millor en l'escola estudiant que en el camp eh, arreplegant herba. De fet, ja el dic, inclús he portat, gent, he portat la meva filla de 6 anys allí a estudiar en, es, en tarees de, així, de la seva escola per a que sàpiga lo que és estudiar en una escola com aquella, per a que sàpiga Gràcies. la realitat de com estan estudiant els gusts xiquets. Moltes vegades mos queixem, és que cinc en dia les escoles estan per acabar i els deberes, però no són escoles. És que estem parlant de quatre parets i un, i un sostre de llauna en les que un xiquet és un xiquet. Un xiquet sempre serà un xiquet, siga d'on siga. Sí i això és el nostre propòsit quan arribem allí, de fer veure que un xiquet és un xiquet i té el mateix dret d'estudiar que qualsevol altre. Edgar, parlem de, de xiquets, efectivament, eh, que no poden ser realment conscients de la realitat que els envolta, que estan patint, perquè aquesta és la paraula, que estan patint, eh, però suposa que després les aportacions vostres, a través de centres solidàries, ahir n'hi haurà una reacció per part d'ells que serà completament satisfactòria per a, per a vosaltres. Sobretot el, l'acollir, com s'acolleixen acolleixen en, en, en l'escola i com acolleixen l'ajuda. La, la ajuda. És a dir, mos, nosaltres portem allí l'ajuda la, l ajuda i al final ens donem compte un poc que treballar, que, l, que la gent s'aconforma conforma un poc en el que té. No? Les escoles no feia ni un, ni dos, ni tres anys que estaven allí tre, eh, estudiant a Xina i s'aconformen un poc en el que tenen. I al final ens donen compte que un xiquet que estudia i que té estudis i que, i que al final acaba una carrera és un xiquet que canvia el món. És a dir, l'educació és la base i ells és el que han entès ara mateix. Que l'educació és la base de tot, que si tu dones cultura a un xiquet, decide, el dia de demà possiblement sigui el xiquet que canvi tot, tot el format en el que estan vivint allí. El Marroc té moltes cares, té la cara del Marroc real, de, de del Marroc eh, que n'hi ha peu de terra i el, Marroc, el Marroc bereber. Sols teniu que pensar un poc així escoles en zones molt rurals i escoles en zones eh, en molta urbanització, més urbanes. És la mateixa, la mateixa apreciació. Bereber són, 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 persones que es van quedar un poc eh, refugiades en les muntanyes i que viuen de l'agricultura i de la ganaderia. Entonces, Arribar a l'educació hi és complicat i això va ser la nostra motivació al al cap. És obrir-los els ulls, no? Evidentment, és fer-los veure que l'educació és la base de tot. Sigues agricultor o sigues ganader o sigues simplement una ama de casa. Però al final la educació és la base, és el que va canviar este món. I ahir eh, heu tingut sempre, perquè ja són uns quants anys, eh, coneixent, viatjant, eh, visitant aquestes zones, heu tingut alguna vegada complicació per part d'alguna institució, eh, d'alguna administració oficial, heu tingut complicacions o vos han facilitat la vostra tasca? Tots els anys, tots els anys tenim problemes. Tots els, els anys tenim problemes perquè portar material a un país en el que no, no, no és un país europeu, no és un país en el que n'hi ha facilitat d'entrar, en les aduanes, a l'hora de portar material, sempre miren en, en un poc de ressentiment, no?, este material a on va anar, entonces, sempre hem que guardar dues hores d'espera de, per a veure este material a on va, comprovar que és de que va allí, i quan arribem allí, molt, moltíssimes vegades, no? el, eh, veig de fora que no sap exactament el que estem fent i que, i que bé, Una intrusió, no? Efe efectivament. Ara, ells fa deu anys que estem treballant allí. Aleshores, allí, això ja, ja ha creat un precedent que saben que quan anem, anem a fer el que fem i sempre n'hi ha algun problemeta xicotiu, però sempre acaba, acabar, acabar resolvent-se. Eh, estem parlant un poc de, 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 la, de la situació, de l'escena, eh, però anem a conèixer, perquè és que hem de parlar, hem d'entrar al detall, pàgina per pàgina, d'aquest conte, El Mirall d'Àfrica. Eh, hem de dir que està en il·lustracions de Dolors Todolí, està editada, publicada en Denes Editorial, és per a xiquets de, de 4 a 7 anys, i també de farem referència a aquesta implicació de l'Ajuntament de Gandia, que ha adquirit crec que són 400 exemplars, per a distribuir-los de forma gratuïta entre tots els centres escoles de Gandia per que xiques i xiquetes treballen i coneguen aquesta realitat social. Seguim parlant del mirall d'Àfrica. Seguim parlant d'aquest conte, El mirall d'Àfrica. Jo vaig, a, vaig a llegir una frase que està aquí, en la contraportada. El, el mirall d'Àfrica, una història en la qual els xiquets i xiquetes hauran d'introduir-se i reflexionar. Un conte que és una porta de connexió amb un món que no coneixen. I és que a vegades fer pensar un xiquet és la solució a molts dels nostres problemes. Bueno, estem parlant ja un poc del context eh, que acompanya aquest, aquest conte. Eh, suposo que satisfet, no, Edgar, en veure ja el resultat palpable d'aquesta història. Molt content, molt content perquè un conte no, és, és, la, és, és la finalitat d'un escriptor quan, quan escriu, quan t'acaba la seva història i la veu reflexada en un, en un llibre en el que pot arribar molta gent, jo, jo estic desvanit de veure, de, de veure el resultat, no? i de veure el resultat que està tinguent, cara als xiquets. On podem trobar -les, eh, totes les llibreries? En ambra llibres se comentaves que podem... En ambra llibres tenim, tenim contes, eh, a través de l'editorial se poden demanar també, a través de la pàgina de, de Facebook que tenim també de Centres Solidaris, hi ha una pàgina que és exclusiva del Mirall d'Àfrica, hi ha un telèfon de contacte, se poden aconseguir també, i és, és un conte que que van fer un, una tira prou gran i prou ambiciosa en companyia de l'editorial i l'editorial és la que ha fet un poc el repartiment de quasi tot eh, recordem que és Denes Editorial. Eh, conte de 4 eh, per a xiquets de 4 i xiquetes de 4 a 7 anys. Eh, comentàvem abans eh, que a banda de poder comprar en les llibreries, entre elles amb llibres llibre, en Gandia, eh, que també l'Ajuntament de Gandia s'ha implicat no?, en aquesta iniciativa vostra i ja s'han adquirit alguns exemplars que van a repartir-se entre totes les escoles de, de Gandia. L'Ajuntament de Gandia el que ha fet ha sigut una aposta per a, per a fomentar la lectura dels xiquets. Va, va caure en les seues mans, en les mans de Laura, en les mans de Noel, el conte, i van estar veient un poc el, el, el contingut i la estructura del conte, i van veure que és un conte no sol és per a contar i per a xitar-se a dormir, és un conte per a treballar. És una ferramenta didàctica per als mestres i per a les mestres de, de Gandia, que, en la qual se poden fer moltes activitats i que, i que a banda d'això té una reflexió final en la qual, com dies abans, els xiquets tenen que pensar i tenen que pensar quin, quin és el final. Sí. Per tant, eh, és un, un conte plantejat des del punt de vista més didàctic possible i pràctic. Sobretot perquè és un conte que està fet en lletra lligada per a començar a, a, a llegir i per a començar a aprendre també, perquè és un conte que està fet en valencià i per a, per a conèixer la llengua valenciana, sobretot per a xiquets de nova incorporació que venen de fora també per a, a ensenyar-los a, a llegir i sobretot és un conte que, com ara que està de moda, no? ja fa tres anys que el tenim escrit, ara està de moda molt els contes de final obert, no? és que és un conte sí. con final abierto, ¿esto què és? Es? Doncs pues, bueno, el conte del, del Mirai d'Àfrica és un conte que no té final, és un conte en el qual Àfrica cau en un món en el que té que conèixer i té que desenvolupar-se en, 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 companyia de gent que no coneix de res i que parla una llengua que no coneix i en uns costums que no coneix i això pues, a qualsevol xiquet es tanca en banda i, i, i necessita necessitat de la seva família, però Àfrica reviu i apren, apren a viure en ells i a veure els problemes reals que tenen els xiquets que no són com ella. Àfrica és la protagonista. Efectivament, Àfrica és la protagonista, és una xiqueta molt desordenada que, que viu el món que viu qualsevol fill nostre, no? en un món en, en excessos o en, o en quantitat, sobretot en, en, en comoditat i, i cau en un món en el que és tot, totalment diferent. I ella ho viu i, i, i ho, i ho sent i troba la solució, troba un dia somiant un poc la solució als problemes. Llavors es desperta i quan vol reaccionar li passa algo que fa que no, que no puga dir-ho. jo ho deixo ahir perquè concretament és el final del conte. Entonces, al final el xiquet és es... qui té que té que posar-se en la pell i el que treballem un poc és la empatia no? En, en, els xiquets de, que venen d'altres llocs i que tenen altres cultures i que tenen altres formes de viure per a que el xiquet es posi en la pell un poc d'Àfrica i que siga ell qui diu quin és el final i com solucionar-ho Tu abans has fet la referència d'empatia, de, de, empatitzar. Crec que és això important a l'hora d'educar de en valors o sigui, a la gent més jove, és, eh, és això, fer que empatitzen amb aquesta realitat que forma part. Moltíssimes vegades els xiquets el problema que tenim no és, no, no és de desordre o, o, o d'acumulació, és simplement no posar-nos en la pell d'una altra persona i veure realment què em passaria a mi. Ahí està l'empatia. No? Un, un xiquet, si el, el canvies de lloc i dius ara tens que viure-ho tu, ara tens que solucionar-te-ho tu, és quan realment respon. I a mi m'ha passat, no? ja fa molts anys que estem treballant, inclús en, en, en altres pobles que hem treballat el conte en, en escoles i vaig a fer el compte a i de fet l'Ajuntament ara el que ha fet ha sigut, com diem antes, d'apostar un poc per, la, per fomentar la lectura, nosaltres el que aportem a aquesta iniciativa és anar a fer els compte a a les escoles. I ens passa que en els xiquets reaccionen d'una manera totalment diferent. A banda de que se guarden el conte d'una manera diferent, perquè és un conte, com veieu, diferent, fet en paper reciclat, sí. és un conte no a l'ús de, dels que tenen, estem acostumats, eh, se'l guarden d'una altra forma, perquè escriuen ells el final i perquè són ells coautors d'eixe conte. Eh, Comentaves tu, aquesta història, eh, perquè si en la conta portada també feu referència un poc en quant a la història, com es planteja no? la història que, que ens conta este, este llibre, eh, té a veure en una experiència també en, eh, en Senegal, no? Sí, el segon any nostre eh, decidim transportar molt de material, igual que vam fer el primer any en, en Marroc, portar-lo a Senegal. Vam estar en unes aldees de la, de la selva de Kiolokova, en el centre de Senegal, eh, una zona que a més està un poc en conflicte ara mateix a Bèlic, i que té moltes aldees enclavades dins de la zona selvàtica, en la zona de, de, de selva pura. Aleshores, Iwol, que era una de les aldees principals que n'hi havia, hi havia que arribar a través de sendes. D'ahir també un poc el, el nom també continuar el, el tema de sendes solidàries. I portem, el, portem el, eh, tot este material a igual i vivim el que viu a Àfrica, però al revés. Vivim eh, l'experiència d'estar en companyia de molts xiquets de raça negra que ens veuen per primera vegada en un color de pell totalment diferent, en un idioma totalment diferent, en una vestimenta totalment diferent. Allò són alders a més moltes són nòmades, i, i vivim eixa cara en la que ens miren. I jo el que faig és el contrari. Li poso la cara a Itana dels xiquets que vam estar propet de Disney I Edgar, estem parlant d'un conte i per tant la història és, és, és important, però eh, la imatge també. I jo crec que així tot un luxe tindré com a part d'aquest conte a Dolors Todolí eh, que s'ha carregat de les il·lustracions. Dolors Todolí continua sent Dolors Todolí. O sigui, ara està nominada a la millor mestra de, de, de tota Espanya, a més ha tingut un premi a cinc en dia, però Dolors Todolí sempre ha sigut, ella ha tingut el cor que té Dolors Todolí. Mestra de la meva filla, del Gregori Mayans, i, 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 amiga de la família de, de fa temps, i ens va, es va volcar en, en ajudar-nos desinteressadament, completament en el, en el conte de fer, d'ajudar-nos un poquet a aquesta iniciativa. I, i per a mi és un honor. Era un honor el dia que ho va fer i sempre ho he portat en bandera, eh, Dolors, i és un honor ara que Dolors esquies. Sí, la veritat és que tu, que ja ho has dit, que està, eh, eh pot ser la, eh, convertir -se la millor mestra de, de tot l'estat espanyol, però s'aconseguis que o no, el fet d'estar ja ahí, jo crec que ja és prou important i a més una persona estimada per aquesta casa, per el Grupo Radio Gandia, que enguany, en els premis Grupo Radio Gandia, s'hi va també oferir un dels, dels premis, eh, per tant, sabem que, que no podia més que ensertar Dolors Todolí perquè també la imatge moltes vegades, moltes vegades no, llança també aquest missatge que, que voleu a través de la lletra també. Dolors Todolí, si li preguntes als seus alumnes, i és perquè jo tinc a la meva filla en casa i tinc els companys de la meva filla, Dolors Todolí ha sigut sempre la millor mestra de tot, el, de tot l'estat. Eh, per a nosaltres ha sigut sempre, vull dir, li donen o no li donen el premi, Dolors Todolí té una trajectòria i té un treball i té un reconeixement de tots els companys de treball que aboguen per aquest tipus d'educació, per el seu tipus d'educació, que és el tipus d'educació de Dolors Todolí, per a mi, eh? eh que, que no té no ten un altre mestre. Doncs per a nosaltres ja el dic que és un honor i, i sobretot ara tindré un conte il·lustrat per Dolors. Una cosa, eh, tenim el mirall d'Àfrica, eh, podem tindre altres contes en un futur? Sí, ho he plantejat. Jo no sóc escriptor, jo sóc bomber forestal de professor i de passió i m'agrada la muntanya, però, però jo tinc que acabar de traslladar el... Quin, quin ha sigut, com, com ha acabat tot això. Jo tinc que acabar traslladant tot d'alguna forma. I sí. I, I, sí que ho hem pensat. El que, el que passa és que jo tire una, una maneta no, a tots els escriptors de, de tot el nostre país que, que sobretot fer eh, literatura en valencià és complicat i que, i que es publique és complicat i viure de, de, de ser escriptor és molt complicat. Jo afortunadament tinc la meva feina i això és un hobby i, i el 100% del, del que traguem del conte va parar a la construcció de l'escola. Però si està costant molt tant, ja dona de per si no que, que lo difícil que és viure d'escriure de, contes. Bueno, el que sí que continuarà serà la teua tasca solidària, sent de solidàries, eh, continuarà no? obrint camins per arribar allà on, on fa falta. Ara mateix la finalitat és acabar l'escola. Ara mateix estem en una fase d'estructura acabada, d'estructura i de tancaments acabats i en el sostre, i ens queda la part més, eco, més, costosa econòmicament, però més, menys costosa a l'hora de treballar. Són ells els que treballen. Nosaltres portem el material, ajudem una mica a la setmana que estem allí, però ells són els que posen la mà d'obra gratuïta, desinteressada pels seus fills. Prova d'això és que estan interessats en tot això. I ens queda l'última fase. Però hi ha molt de, molt de treball per a fer, sobretot en aquestes aldees i en molts altres llocs del món. I després una vegada feta l'infraestructura falta dotar-ho doncs, d'aigua, de llum, que tot això aporta el seu, el seu temps. Sí, l'escola va ser molt basiqueta, és una escola ja i que eh, tanca estructura i va fer-se falta pintura i electricitat i tot el tema de fontaneria ho hem fet a banda, ho hem fet en zones eh, colindants per a no carregar l'escola de, de, car de massa càrrega econòmica. Aleshores, ens falta l'últim espitjonet i este és el que estem donant-li en el conte. Vull dir, l'escola, l'estructura es va començar gràcies a la primera venta del conte, a la primera tirada que es va vendre del conte i va acabar-se en esta iniciativa de, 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 de venta de contes, és a dir, tot ha eixit pràcticament d'ahir. Perfecte, doncs pues nosaltres podem participar d'aquest objectiu solidari a través de sendes solidàries eh, que en aquest cas està treballant per a construir aquest col·legi en una escola en el llogaret Berber Armet, en el nord del, del Marroc. Edgar, Juan, moltes gràcies per atendre'ns, per estar així amb nosaltres en altres de magasinat l'Esafor. Un plaer. Eh, ja seguir treballant, que veiem que, que la cosa no para. A vosaltres, perquè sobretot, sense aquestes difusions, al final no arriba a cada poste. Hi ha moltes vegades que ens diuen, no, és que no sé el conte, no sabia que hi havia un conte i tal, i a través d'aquestes coses que veu molta gent... També dir que tenim un crowdfunding en, en, en la web, si es busca en migranitodarena.com podeu voler eh, veure que hi ha una, una tasca solidària per acabar l'escola, per a qui vulgui participar en, en la construcció està obert, és, un, un és una donació per a, per a efectes socials i que està fet per a per a això. Migranitodearena.org és el, la forma de fer eh, pues, el micromecenatge a banda de comprar aquest, aquest conte. Moltes gràcies. Fins una pròxima. A vosaltres. Posem el punt i final des d'ací, des del jardí de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de, de Gandia, eh, des d'on es volien parlar d'això, de, del mirall d'Àfrica, un conte per a educar en valors i mostrar una realitat i sobretot recaptar diners eh, per a constru eh, construir aquesta escola que tanta falta fa, una escola bàsica per a que puguen rebre l'educació els xiquets i xiquetes d'aquest jogaret berber armet al nord del Marroc. Per aquesta part no res més. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim programa.